Estem executant, acabarà en el mes de gener, l'obra més ambiciosa i més necessària del nostre pla director de claveguera. Esta del Clot de la Moto ve a resoldre els problemes d'inundacions històrics que tenim en la platja de Gandia. Estem parlant de 11.000 metres cúbics d'absorció i de capacitat d'aigua dins d'este depòsit. És, en molta diferència, la infraestructura més gran que s'ha fet en la història d'esta ciutat. És un dels depòsits més grans de la província de València i en capacitat 3 piscines olímpiques i mitja. I el més important, de separar els elements contaminants de l'aigua que acaba anant cap a altra part de la infraestructura i també del que serien els vertigs que se continuen produint cada vegada que plou en el port i en el riu Serpis. Per tant, aquestes dues funcions són imprescindibles per a entendre la magnitud de l'obra i de la magnitud del volum econòmic, 9 milions d'euros del que és el depòsit de Clot de la Moto i 1,2, quasi 1,3 per a aquesta plaça, un xoc singular d'elements per al disfrute dels ciutadans, especialment dels xiquets i de les xiquetes d'este lloc del Clot de la Moto. Totes aquestes infraestructures, totes aquestes inversions, les hem fetes bàsicament per dues raons. La primera, perquè tenim clar el rumb i l'horitzó. Si parlem de la gran transformació de la ciutat, també invertir en el subsol, també invertir en les infraestructures que no se veuen és transformar la ciutat, però també perquè les aliances público-privades funcionen. L'èxit no és sols tindre un rumb traçat, és tindre a una empresa com Aigües de València que respon de manera eficaç als reptes de ciutat que anem plantejant.